Volum dels prismes. Calcular el volum d'un prisma és mesurar l'espai que ocupa. Prenem com a model, per exemple, un ortoedre. Omplim el primer pis amb cubs d'1 centímetre d'aresta, el volum dels quals, com que és un cub d'1 centímetre, serà 1 centímetre cúbic. Si omplim, veurem que n'hi caben 5 per 4, 20. Com que té una alçada de 3 centímetres, podem fer 3 pisos, per tant, 20 per 3, 60. El seu volum d'aquesta casa serà 60 centímetres cúbics. Per tant, per trobar el volum d'un ortoedre, multiplicarem la seva longitud per la seva altura per la seva amplària o profunditat. O, que seria el mateix, l'àrea de la base, que és un rectangle, per l'altura. Com que l'ortoedre és un cas específic de prisma, podem generalitzar aquesta fórmula per tots els prismes. Àrea de la base per l'altura.